La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha destacat durant la Jornada Valenciana de Mobilitat Sostenible la implicació dels ajuntaments i entitats per fomentar la mobilitat sostenible a la comunitat. En el transcurs de la jornada, la consellera ha lliurat els premis de la Setmana de la Mobilitat de la Comunitat Valenciana en les seues quatre modalitats i ha reiterat el dret dels ciutadans a tenir una mobilitat urbana, segura i sostenible. Finalment, s'ha referit als més de 80 ajuntaments que s'han sumat al Pacte Valencià per la Mobilitat Segura i Sostenible, iniciativa de la Conselleria i de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, perquè els ciutadans de la Comunitat Valenciana recuperen els espais urbans i fer de les ciutats i pobles llocs accessibles per a tots.